4 és l'antena. I aquí hi fan totes les comparses. El primer que comença és el cabal. I va dient petit. I es va apuntar el nom de petit. La primera comparsa són els turs i cavallers. Uns nois van disfressats de turs i els altres van de cavallers. I sempre guanyen els cavallers. Les masses. És una lluita entre dimonis i àngels. Que els dimonis porten una massa que para la mà amb un petardo. I com es porta la massa, pues després tiren a terra els dimonis i tallen el cap. Les vites. Són vites que porten un cos d'una mula, un coll d'una girafa i un cap que sembla un drac. I porten 3 petardos i van portant per la plaça i va perseguint la gent. L'àguila és un ocell que a dintre s'hi fica una persona i comença a anar molt a poc a poc. I al final rola molt i després tot, i la gent es queda ajuti perquè no li faci un cap amb la cua. Els nans vells són nans que porten un barret de 3 puntes, una trena i una faldilla, i van voltant per la part. Els gegants vells i els gegants nans són gegants que a una persona sí que tota hi valen. Els nans nans és una parella entre un nen i una nena i 2 anys. I van saltant i donen la mà i es fan. Els plens van plens de... Es diuen plens perquè van plens de foc i són nois i noies. I porten 6 petardes al cap i 3 a la cua. També nois al cap. I després es fiquen herbes humides amb una mascareta perquè no es cremen. I el tirabou és el final que treballen la revista i el gegant.